Moltes gràcies per atendre la demanda d'entrevista a la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Moltes gràcies a vosaltres per la invitació. I moltes felicitats pel Premi Nacional de Recerca al Talent Jove. Moltes gràcies, estic molt, molt contenta. I, bueno, no m'ho esperava i la veritat és que estem tots molt contents. Tu ets doctora en química i ets professora de recerca i CREA. També en aquests moments estàs amb un ERC Starting Grant. Déu-n'hi-do, per lo jove que ets. També has tingut algunes beques molt destacades, d'aquestes que costen molt de tenir, tant per fer el doctorat com per fer el postdoctorat. I estàs treballant en l'Institut de Química Computacional i de Catàlisi de la Universitat de Girona. Aquest és un nou prou concís com perquè ens expliquis què fas. Doncs el nom està molt bé perquè, bàsicament, o sigui, computacional i catàlisi, no? Són les dues paraules clau. Si vols, si et sembla, comencem per la catàlisi. Catàlisi, perquè s'entengui, és el fet de fer que les reaccions vagin més ràpid. Val? O sigui, un catalitzador és una molècula que el que fa és fer que una reacció tingui allò com una escala de temps molt més ràpida. Val? I, de fet, sense els catalitzadors, doncs nosaltres no existiríem. Perquè la vida com a tal no existiria. I bueno, per una banda, doncs, catàlisi, és això és el que fem. Nosaltres estudiem els enzims i dissenyem, intentem dissenyar nous enzims. I com ho fem? Doncs ho fem computacionalment. Fem simulacions i amb aquestes simulacions intentem determinar quines posicions d'aquest enzim, d'aquesta molècula, s'han de canviar perquè doncs, facin reaccions d'interès industrial o acceptin substrats d'interès industrial. I què és el que fa que els enzims tinguin aquesta particularitat que és diferent a la resta de proteïnes que permet que s'accelerin les reaccions químiques que es produeixen en l'organisme humà? Aquesta és una pregunta molt interessant perquè tot i que fa molts anys que s'estudien els enzims, encara hi ha debat, no?, de quins són els punts clau que fan que un enzim tingui aquesta capacitat d'accelerar les reaccions químiques. Hi ha diferents teories, no?, hi ha diferents visions, però el que es creu, o els punts més claus, diguéssim, és quan té lloc una reacció, aquesta reacció passa per el que es diu un estat de transició. Val? Passem de reactius a productes passant per una muntanya energètica, que és l'estat de transició. Doncs l'enzim el que fa té una butxaca que és capaç d'estabilitzar aquest estat de transició de manera molt eficient. Per tant, i això ho tenen només, diguéssim, aquests enzims, aquestes proteïnes que tenen aquesta capacitat de tenir tot ben posicionat per poder estabilitzar aquest pas clau de la reacció. I el pas que tu fas, diguem, de les reaccions habituals de laboratori a la part computacional, què aporta en relació a la química tradicional, podríem dir? Val. Clar, la computació aporta moltes coses. Bueno, a mi m'apassiona, és el que m'agrada més, no? Ens permet, d'una banda, estudiar o veure a nivell atòmic, no?, com van, és a dir, què passa durant la reacció, com es posicionen els diferents, bueno, a veure, els residus, els aminoàcids que formen part d'aquesta butxaca, com es posicionen per poder fer aquesta acceleració de la reacció, no?, estabilitzar l'estat de transició. Per tant, mitjançant simulacions podem veure, podem entendre el que està passant. I per mi, bueno, això és superclau, perquè si vols dissenyar una cosa nova, abans l'has d'entendre. No? Per tant, amb aquests mètodes, amb aquestes simulacions, podem entendre el detall del que està passant, amb la finalitat de després poder predir quins canvis. No? I no només això, sinó que, esclar, si nosaltres a priori som capaços de dir quins canvis s'han de fer, això vol dir que llavors al laboratori només caldria, idealment, no?, només caldria provar aquells canvis que les simulacions han dit que funcionen. I això redueix costos. I la translació que de la part computacional a la part, podríem dir, real, és fàcil de fer? És a dir, quan tu veus el disseny i dius, mira, el canvi l'hauríem d'introduir aquí, i truques,
caricaturitzo una mica, truques al laboratori i dius, hauríem de fer això, eh? Aleshores diuen, ah, cap problema, ara canviarem d'aquí a allà i això ja funcionarà. Sí. Això és fàcil de fer? Clar, a veure, el problema no és que estem fent moltes simplificacions, perquè bueno, els enzims són molècules grans i complicades i fem servir doncs, mètodes molt aproximats. Llavors, a part de que fem servir aquests mètodes aproximats, juntament amb el que m'ho comentaves, què és el que fa que l'enzim vagi fàcil la reacció tan ràpid, com que no tenim un detall molt gran, o sigui, encara s'està investigant, no?, quines són les causes que fan que tingui aquesta capacitat, doncs això fa que sigui bastant complex dissenyar. I llavors, moltes vegades passa que amb les simulacions predim una sèrie de canvis i llavors els proven i a vegades no funciona, a vegades sí, però aquí estem, no?, estem intentant doncs, millorar aquests protocols per tal de fer dissenys més acurats. Alguns dels models que tu utilitzes he vist que tenen una bellesa intrínseca importantíssima. Esmerces energia en que sigui estèticament bonic? Sí, a veure, aquí és... Sí, jo gaudeixo molt durant el procés de la investigació, no?, entendre el que és el que està passant, però igualment gaudeixo moltíssim llavors quan he de presentar els resultats i explicar, no?, ja sigui en un article, en una publicació o en un congrés, explicar els resultats. I gaudeixo la part més artística de fer les imatges, fer unes imatges que permetin doncs, d'una forma fàcil veure i entendre el que nosaltres hem trobat. Per tant, jo gaudeixo fent tot el procés, diguéssim. Estàs de sort. Sí. I quan vas decidir dintre de la química focalitzar-te en un terreny tan concís, tan precís, per què ho vas fer? És a dir, què és el que va influir? Va influir que t'agradava la computació, com abans has comentat, i que trobaves que els enzims eren interessants per la seva capacitat d'accelerar, diguem, les reaccions? O et vas plantejar, home, si ens sortíssim amb això, podríem fer una aportació a la societat que li permetria fer un salt qualitatiu endavant, o les dues coses? Bé, jo va ser més aviat la primera, no? És això, doncs, clar, jo la química computacional no sabia que existia, vull dir, l'institut tampoc no, bueno, no és una part de la química que s'ensenya als instituts. Llavors, durant la carrera sí que vaig veure que hi havia aquesta branca de la química i fent el treball de, bueno, que ara es diu el treball de fi de grau, no? Vaig tenir l'oportunitat de ja anar a l'Institut de Química Computacional i començar a treballar, doncs, no treballava amb enzims, però jo vaig fer la tesi de fullerens, que són molècules grans, però no tan grans com els enzims. Però bueno, tot i així, les eines, no?, vaig veure quines eren les eines i em va agradar molt el fet d'això, d'entendre, de poder veure doncs, per què doncs, una reacció dona un producte i no dona un altre. No? I aquest va ser principalment la meva motivació per continuar. Llavors, després de fer aquesta estada de recerca, doncs, vaig fer la tesi i llavors... Però llavors, durant la tesi, sí que vaig anar d'estada a UCLA, a Califòrnia, a Los Angeles, i allà vaig veure que ells estaven treballant amb el disseny d'enzims. I va ser quan vaig... A mi la bioquímica sempre m'havia agradat molt, i vaig dir, ostres, doncs, si continuo, vull continuar per aquí. I l'impacte... Clar, també és veritat que quan fas una recerca que veus que pot tenir un cert impacte a la societat, doncs també engresca més, no? Però en el meu cas va ser més les ganes de continuar fent recerca. Què seria un treball exitós per tu en la feina que fas? Per mi, el principal projecte que ara estem desenvolupant és intentar trobar un protocol computacional, vale? Una manera de dissenyar enzims de manera eficient, no? I de manera acurada. I per mi seria exitós doncs, que poguéssim tenir una sèrie de passos a seguir, una sèrie de, un protocol, bàsicament, i que aquest protocol es pogués aplicar i es pogués fer servir perquè les indústries farmacèutiques, per exemple, poguessin aplicar-lo per tenir enzims per fabricar els medicaments, per exemple. I això, clar, això tindria un impacte, no?, a la societat, en principi, perquè si som capaços de fabricar els medicaments de manera més eficient i més ràpida, seran més barats. Per tant, és una mica per aquí, per on... Fruit de la pandèmia en el que encara ens trobem de la Covid,
Hi ha alguns dels sectors de recerca i d'empresarials en general que es veuen reforçats, que guanyen pes en el futur. Altres que més o menys es queden igual i altres que queden una mica en dubte. La part en la que tu treballes es veu reforçada? Clar, jo crec que sí, perquè ja, no només amb aquesta pandèmia, sinó amb les que puguin venir, o amb les malalties que es vulguin curar, quan se sàpiga, quan es té el target, quin és el medicament que podria... que es pot fer servir per a curar la malaltia que sigui, la meva recerca està encarada en intentar que aquest medicament sigui, el puguem fabricar de manera molt més barata i més eficient i més, més afí amb el medi ambient, és a dir, temperatures baixes, amb aigua, pressió atmosfèrica. Per tant, tot això són avantatges i jo crec que sí, que en aquest sentit la recerca que fem doncs està, es veu beneficiada, no sé si beneficiada és la paraula, però vull dir que està en línia, no?, amb el que ens està passant i amb el que... Per una persona jove com tu, el fet de poder tenir un ERC Starting Grant, que és molt destacat, i per l'altre costat ser professora de recerca i CREA, què significa? T'aporta tranquil·litat? T'aporta horitzó? T'aporta estabilitat? Trobes a faltar coses? No, ostres, m'aporta, sí, molta tranquil·litat, estabilitat. A més, el fet de demanar un projecte de l'IRC el que fa és que tu t'assentes i reflexiones què vols fer, o sigui, tens com un pla del que vols fer durant els propers X anys, no? 5 anys, quan el vaig demanar, ara ja només queda un any, no? Però crec que va molt bé perquè, doncs, evidentment, gastes o inverteixes molt de temps en desenvolupar aquest projecte, però tens com un pla de la carrera que vols fer, no? El teu pla de treball de durant els propers 5 anys. I això et dona també doncs, una tranquil·litat, perquè dius, si vaig seguint el que he estat pensant, que ho he estat pensant bé, doncs en principi d'aquí 5 anys hauré aconseguit doncs, tals objectius. I el contracte que creia doncs, és meravellós, o sigui, és, clar, te dona això, la tranquil·litat de saber que no t'has de preocupar per demanar doncs, un altre... Perquè, esclar, fins fa poc, no?, doncs, estava constantment doncs, demanant doncs, beques per poder continuar en el món de la recerca, perquè no és fàcil i menys a casa, no? És difícil. Per tant, crec que si et dona aquesta tranquil·litat i no haver-te de preocupar per això és molt... és excel·lent, per dir... I la inestabilitat que ara descrivies prou bé de la recerca, no? Que a vegades doncs, pots tenir una bona beca i durant un període de temps pots fer la recerca que vols amb els diners suficients o prop dels suficients, etcètera, però després et pots quedar sense. I per tant, diguem, et quedes a mig camí. No? El fet de ser dona t'ha comportat, diguem, problemes addicionals? Problemes addicionals no, però sí que és veritat que pel fet de ser dona i ser jove, doncs potser costa que tinguin com més en consideració, no? O determinats comentaris o coses que alguns sí que m'han fet i que m'han sabut una mica greu, però bueno, no és que tingui problemes, l'únic és això, que bueno, no ser jove i potser aparentar més jove del que sóc, no? També és un altre punt més conflictiu. Però no, i per una persona, diguem, com tu, que és dinàmica, que fa coses noves, quin és el factor que fa que vulguis fer això, que dintre de la recerca encara té més risc que no, diguem, dedicar-te més en l'àmbit tradicional, en el que els camins ja existeixen, no? I què és el que et va fer dir, no, és que jo el que vull és fer recerca. És a dir, primer, la decisió d'anar, encarar-te cap a la recerca, i dintre de la recerca, una part, podríem dir, força innovadora. Bé, a mi el que em mou i el que em motiva és això, el fet de, fer, d'anar, o sigui, anar fent la recerca i anar descobrint coses noves, i per tant, com més challenging no sigui el projecte, doncs més...
no sé, és com més ganes i més... També és veritat que, clar, no funciona sempre, llavors també pots frustrar una mica, però a veure, a mi el que m'agrada, doncs, això és, per exemple, en el meu cas, no? En aquest disseny d'enzims que intentem identificar quines posicions hem de canviar, el més fàcil és modificar posicions properes al centre actiu on te passa la reacció, a la butxaca on te passa. Però, en canvi, a mi el que m'interessa més és intentar trobar posicions llunyanes a aquest centre actiu, perquè s'ha vist experimentalment que les llunyanes tenen molt d'efecte també en la catàlisi. I, bueno, doncs, no sé, crec que el que em mou i el que em motiva més, doncs, és intentar, doncs, posar reptes com una mica més challenging, no? I perquè cada dia, doncs, tingui ganes de... I el que em mou a fer recerca és això, és el fet de... Cada dia és diferent, cada dia descobreixes coses noves i preguntes que et fas, doncs, pots arribar a respondre-les, no? I crec que això és molt bonic. I a part d'aquestes qüestions intrínseques teves, de personalitat pròpia, què és el que et va influir per dedicar-te a la química i a la recerca? Un llibre, una persona, un entorn familiar, un entorn acadèmic? Què és quan vas prendre aquesta decisió de complicar-te la vida per bé i gaudir de la societat en general? Doncs, clar, a veure, els meus pares no es dediquen a la recerca. Sí que és veritat que, bueno, sempre hem anat molt a museus, no? Hem exposicions... Això sí, però a casa, diguéssim, no és que el meu pare sigui científic o la meva mare, no? Però, bueno, a mi sempre, ja des de... Sempre m'ha agradat molt estudiar, m'ha agradat molt sempre tant al col·legi, a la universitat, i llavors a la universitat va ser on te vaig veure, no vaig tenir aquest primer contacte amb la recerca, i és el que em va agradar i vaig decidir continuar. Però, sí, no hi ha un llibre, no hi ha... Una persona, seria un conjunt de persones, no? Els professors que vaig tenir, també, bueno, el que llavors van ser els meus directors de tesi, doncs també evidentment van influenciar perquè em va ensenyar una manera de fer recerca i bueno, i sí, potser sí serien els meus referents. Ah, doncs molta sort que continuïs amb una trajectòria tan reeixida com la que tens des de que vas començar a fer la recerca. T'agraïm molt que ens hagis atès a la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació i deixem que reiteri la felicitació pel Premi Nacional de Recerca de Talent Jove. Moltes gràcies per convidar-me i per haver pogut estar aquí parlant amb vosaltres.